perfecta! Ha fet tele, doncs! Stephanie! Sí? En antena d'aquí, 4, 3, 2, 1, va! Obre bé els ulls i digue'm el que veus. Sí! Un món de colors veuràs per tot arreu. Barreja'ls, ajunta'ls, inventa't un color. Fes-ho al teu gust, tant si és clar com si és fosc. Estic molt content de veure-us. Espero que tingueu esporllamis, perquè farem molt d'exercici. Sí! Si no tenen esporllamis, no tenen energia. I llavors el salta-bota, se li acaba el rotllo. Què és això? Ve d'allà! Ara us toca a vosaltres! Apa, Stephanie, ara tu!